Hola, companyes, companys, ara farem l'exercici número 4 del llibre de l'editorial d'Antagostini per la preparació a lectura vista. Les figures que utilitzarem seran com el número 3, semicorxeres, grupets de 4, i corxera, dos semicorxeres, el xolata. Veu, recordo que els quadrats volen dir que aquella figura es nota, es toca amb la mà dreta i els punts amb la mà esquerra. Anem-hi! I... Aquí el tenim. Ens veiem aviat.